Estrafolàrium. I les tites s'arronsen fins a ser poc més que una mongeta sobre una mata de pèl. Més... Hòstia! Ai, que bo, que bo. Tornem-hi, tornem-hi. Tornem-hi. Ara m'ha petat. Estrafolàrium, macos. Heu de veure tots Estrafolàrium. Hola, guapa. ¿A tu día trabajas? ¿Haz qué? ¿Es un sueño amigo? Vale. ¿A tu día trabajas? Hola, guapa. ¿A tu día És impossible. No puc entendre. Tinc patates. Hola, nena. Vols una patata? Hòstia puta, no puc. Vale. Aquest de la patata em mata. Deixa-ho pel final, la patata. No, per molt que entri. No? Hola, nena. Ets nova per aquí, oi? Canvia tot el rato. I a la que em concentro... Hola, nena. Ara no sé com això, Quina t'havia passat per No, cama? m'he cascat. Vale. Ah, m'encallaré jo, m'encallaré jo.